Des de 7:45 del matí i fins a 3:45 de la tarda, gimnastes de Barcelona i comarques participaven en la que era la primera fase individual de gimnàstica rítmica. Entre totes les participants hi trobàvem 5 gimnastes del Vallesada Rítmica de Cardedeu. Hi ha altres campionats i no m'ha sortit gaire bé, però avui crec que m'he superat, però està la cosa molt difícil perquè hi ha altres nenes que ho han fet molt bé també. Així, al llarg del matí, podíem gaudir d'actuacions amb aparells conjunts o individuals on les diferents categories mostraven la seva agilitat i habilitat. Les primeres en obrir la competició eren les de les categories de Benjamí, Prebenjamí, Infantil A, Alevi B i Cadet B. Per tant, deixaven pel final les actuacions d'Infantil B, Cadet A i Alevi A.